d'altra banda, l'excel·lent acollida que hem tingut així en el Museu de les Ciències, Príncep Felip, en esta excel·lent nova etapa de l'exposició d'Ignot, i també agrair el patrocini de l'Helado Finestlé i la col·laboració del Corte Inglés. Sense l'Helado Finestlé, fonamentalment, hauria sigut molt difícil fer aquesta exposició així en el Museu de les Ciències, que ja tractem com nostre. I bueno, sense més preàmbuls, anem a conèixer, igual que ahir, primer coneixerem els ninots, els millors ninots de secció, que ja es van fer públics el dia 1 de març, i després els últims 10, o els 10 millors ninots, els 10 ninots més votats pel públic. Vale. Hem de deixar constància, com ahir, que han votat un total de 39.062 persones. Recordem que aquestes són persones que han pagat la seva entrada, que han votat, i que han votat només en la categoria adulta. Els vots infantils s'agotaran ahir. Vale, doncs sense més preàmbuls, Alicia, Moreno, Faia Major, quan vulguis. Comencem en